quan dos estan detenint lluitant, ens han nombrat premsa nacional i internacional millor xiringuito d'Espanya durant 5 anys. No esperàvem un monument a la plaça de Campos, però tampoc no esperàvem que l'Ajuntament no fes això. No? Ja són 21 persones que han ficat sense feina, que demà tancam. Se'n va menjar i espectacle van agafat de la mà, si no aquest equilibri se romp. L'informe que a principis d'agost li va presentar la policia exposava diversos motius per la sanció, entre ells el fet de provocar botellots o altres altercats fora del recinte, renous, o fins i tot plantejava el dubte de si el local consta de llicència per fer concerts a un espai protegit. El propietari ja ha presentat al·legacions a tot això, mostrant fins i tot aquesta llicència d'activitat, però l'Ajuntament té un any per contestar i encara no ho ha fet. Lògicament els veïnats han d'estar enfadats, perquè si criden a la policia no ve, i aquí cadascú fa el que vol, si queden en el cotxe, o música a tope, botelló, no són jo, i allà he anat molt de pits, perquè els veïnats, si sapiguessin el que jo em preocup per ells, potser aturarien un poc alguns. Però no és el nostre problema el que passa fora de Sant Bat. Tío, ningú, per seguir, per seguir. Vam fer el que tu dius, vam fer les coses d'una altra manera. Venia a dir de mano contra tio. Exacte, exacte. No hi ha cap pati policial de cap tipus que digui no, és que aquí s'han passat de renou, no hi ha medicions. És que si haguem medicions no donaríem, perquè ho tenim preparat per això. No hi ha res, diguéssim, sòlid com perquè no es puguin tancar o fer aturar l'activitat. Les persones que aquest dia s'han acostat a Sant Bat s'han mostrat sorpreses per no trobar música en directe al local. Pues me parece fatal porque yo conozco este sitio de más de hace 15 años y apuesta siempre por la cultura, por la música, además de forma gratuita. Siempre ha habido muy buen ambiente. Hem vingut a fer una cerveseta i m'han trobat que no hi havia música, un puesto mític com Sant Bat, i és una llàstima que puestos així no puguin continuar amb un ambient que dona vida a la illa. L'estiu s'acaba per Sant Bat, però comença un procés legal per intentar recuperar la música en directe per la temporada que ve. Després que s'arregli... Sobretot d'impotència. Però ja estic convençut que ho traurem davant, que arribarem a un acord amb l'Ajuntament de Campos, perquè és que... Vinga, la morena, nena, oblida,